L'exposició La Comuna del Camp, 400 anys en contra el poder senyorial, culmina els actes del tricentenari a la Selva, organitzats pel Centre d'Estudis Selvatans. La proposta pretén difondre la història d'aquesta institució establerta a la Selva del Camp, que plegava més d'un centenar de poblacions de la demarcació que feien front comú contra els abusos del poder eclesiàstic i els senyors feudals de l'arquebisbat de Tarragona. La mostra recull la resistència feta per aquesta entitat durant els més de 400 anys d'activitat i la importància que va tenir a l'hora de catapultar el nom de la Selva del Camp. A l'exposició es pot veure com tant el rei com l'arquebisbe els interessa que la comuna els doni suport. Quan hi ha un conflicte entre l'arquebisbe i el rei sempre buscaran el suport de la comuna i qui tingui el suport de la comuna serà aquell que té més avantatge davant de l'altre. Per tant, una estructura de molt poder en aquella època, de molta influència en aquella època i és per això que cal que coneixem una mica aquesta història. Els plafons incorporen també una adaptació dels textos per a infants. D'aquesta manera, i a través del personatge de la Berta, una pagesa de l'època, els més menuts també poden ser coneixedors d'aquesta part de la història selvatana. Amb la voluntat d'ensenyar el volum i la qualitat del fons de l'Arxiu Històric Municipal, el Centre d'Estudis Selvatans reforça l'exposició amb documents originals de l'època. Ens hem basat principalment en el llibre de l'historiador selvatà Eufemià Fort i Cogul, que té un llibre dedicat a la Comuna del Camp, i també ens hem basat en la documentació que tenim a l'arxiu d'aquí de la Selva, que tota la documentació que hi ha de la Comuna del Camp és aquí a l'Arxiu Històric Municipal, allà a l'Hort d'Iclésies, i bé, ens hem basat en aquesta documentació no només per fer els plafons, sinó també per exposar-la. L'Entitat per a la Conservació i la Divulgació del Patrimoni de la Selva preveu la itinerància de la mostra a la resta de municipis que van formar part d'aquesta estructura comunal ara fa 3 segles. A més de ser presents a la Fira d'Entitats, el CES té previst programar diverses visites guiades, tant a aquesta mostra com a la que recull les conseqüències de la Guerra de Successió a la Selva del Camp, així com la publicació del segon butlletí que inclourà diversos estudis locals.